El nou pla vol preservar el territori i el paisatge de l'illa, per això aposta per mantenir les carreteres secundàries i per fer vials civils que apostin pels carrils bici. L'objectiu és pacificar els entorns urbans i també eliminar o disminuir l'ús del cotxe. La circulació de Manacor, com molts de nuclis de Mallorca, està saturada de cotxes, però és que el problema no és que manquin carreteres, és precisament que s'obren cotxes. Per tant, les mesures han d'anar no a consumir més territori per créixer amb infraestructures viàries, sinó en donar solucions a transport públic, també adequació de centres de ciutat perquè funcionin com ells mateixos i no va d'utilitzar tantes cotxes. A Manacor aplaudeixen la decisió del Consell, però altres pobles afectats, com per exemple Sencelles, Petra o Moró, demanen solucions per tal d'evitar que el trànsit pesant passi per dins el poble. Quan han plantejat alternatives, sempre se mos ha dit per part del Consell que ells volen exclusivament variants que vagin aferrades en el cas corbat de Sencelles. És una solució general, però que en el cas de Sencelles és inaplicable, perquè Sencelles té una orografia i una estructura que fa impossible executar aquest tipus de variant. Els batles de Petra i Moro han explicat a IB3 Notícies que havien acceptat no fer els megaprojectes de les circumval·lacions a canvi de projectes més petits, però que els donava solució. Ara, però, no tenen clar si el pla B continuarà endavant o si es quedaran sense cap solució.